L'avantatge d'aquestes lents avui en dia i de les que disposem aquí és que no només pensem en que les persones puguin gaudir d'una visió sense ulleres, sinó que a més tinguin una bona qualitat de visió. Aquest és un concepte molt bàsic, molt important, però que a vegades no es té en compte. És una persona operada ha de poder conduir de nit, ha de poder estar en un local amb més o menys llum, hem de mirar que no li molesti, per exemple, els contrallums, i amb les proves que fem abans podem determinar quin tipus de lent és més adequat per cada persona i nosaltres, en aquest cas a ICR, disposem de tota aquesta tecnologia per adaptar el tipus de lent multifocal més adequat per cadascú. L'operació que fem per corregir la vista cansada amb l'implant d'una lent multifocal és molt semblant al que ha notat una persona o un conegut que tinguem o un parent que s'ha operat de cataractes. I en general moltes cirurgies de les que fem que es fan amb anestèsies molt suaus, amb sedacions perquè el pacient estigui tranquil i amb l'avantatge de poder tornar a casa a fer la recuperació. Els controls que fem després són molt similars, la cirurgia i l'experiència són molt adequades perquè la persona no ho visqui com una molèstia important, sinó com una cosa que va endavant i que funciona molt bé. Nosaltres operem de presbícia a qualsevol persona que li molesten les ulleres per llegir de prop. A partir d'aquí fem unes proves que determinen a qui podem operar i a qui no, perquè no tothom que té presbícia s'ha d'operar, ni el podem operar. Llavors aquestes proves ens permeten determinar que el pacient tingui unes característiques a nivell de l'ull que aconsellin aquesta cirurgia. Als pacients sempre els dic el mateix, aquí mana l'ull, primer mana l'ull, després mana el pacient i al final manem nosaltres. Però és molt important el que ens diu l'ull i després molt important també les preferències del pacient, quines necessitats té, quina feina fa. Tothom que tingui aquest problema amb la visió de prop és d'entrada apte o s'ho pot pensar i ho podem valorar. Nosaltres també per aconsellar una mica als pacients els diem que normalment operem persones que ja porten ulleres de lluny i de prop i que els hi molesten tant unes com les altres. Aquesta és la situació ideal per plantejar-se la cirurgia.